A les Balears falten més de 3.500 infermers per equiparar-se a la mitjana europea. Això indica un estudi fet pel sindicat SATSE que diu que aquí a les Illes només hi ha 5 infermers per cada 1.000 habitants. Una mitjana similar a l'espanyola. En canvi, a Europa hi ha prop de 9 infermers per cada 1.000 persones. Per això avui SATSE ha començat una campanya de recollida de firmes per tot l'Estat. L'objectiu és aconseguir el suport de mig milió de persones per poder presentar una iniciativa legislativa popular. Volen que es garanteixi per llei el màxim nombre de pacients per infermer. Nosotros estamos pidiendo la media europea, no estamos ni siquiera pidiendo compararnos con países como Dinamarca, Luxemburgo, Noruega, que están con 16 enfermeras cada 1.000 habitantes. Nosotros estamos pidiendo la media, que son 8,8 enfermeras cada 1.000 habitantes. Hay mucho estrés porque no podemos realizar el trabajo como nosotros nos gustaría realizarlo.